Les dames de Cerdanyola són un dels emblemes de la ciutat i considerades una de les joies artístiques de Cerdanyola. La seva imatge no només presideix la façana del Museu d'Art, sinó que també s'utilitza com icona local en forma de samarretes, tasses, cartells o fins i tot imants de nevera. Atribuïdes al vitraller alsacià Ludwig Dietrich, és un tríptic que compta amb 3 plafons de grans dimensions que representen 2 escenes. El plafó situat en un dels laterals s'ha anomenat Dames del Gronxador i els 2 plafons frontals són les Dames del Llac o dels Cignes i les Dames de les Tulipes. Dietrich va realitzar els vitralls per la casa de París López cap al 1910. L'actual seu del Museu d'Art havia estat abans el primer teatre casino de Cerdanyola i després va ser la seu dels laboratoris Domènech. En aquest llarg viatge, els vitralls van ser trets del seu lloc i no van tornar a Cerdanyola fins la inauguració del Museu d'Art el 2009. El periple va suposar un desgast per l'estructura dels vitralls que requeria de restauració. La missió es va encomanar al taller J.M. Bonet. La xarxa de plom estava malmesa i dels anys així hi ha hagut bombaments de la xarxa de plom i el primer pas és consolidar aquesta xarxa de plom perquè no vagi a més. El que canviem també és tot això que anava tapat amb masilla. Sí. Posem aquest perfil de ferro que ja l'has vist. I el que també hem canviat del marc és que el marc anava atornillat a aquell muntant de fusta directament des del marc. I ara al marc li hem afegit una pestanya i no cal posar el tornavís tan a prop del vidre. Els vitralls tenen una mica més de 100 anys i el plom és un material que es fatiga. Es fatiga i es fracturen les unions que són d'estany. I les hem refet i després hem treballat també de forma que els vitralls siguin més fàcils de conservar aquí al museu. I hem fet uns canvis en la forma del marc que farà que sigui molt més fàcil de desmuntar i de mantenir-los, de conservar-los en condicions òptimes. La neteja dels vidres, amb un treball delicat, laboriós i pacient, ha fet guanyar llum i color a l'obra. Doncs estaven bastant bruts, encara que no ho semblava gaire. Tenien una capa de residus distribuïda molt homogèniament que els opacitaven una mica. I els hem netejat i han guanyat molta lluminositat. La restauració ha permès també fer alguna descoberta. Així, una de les cares d'una dama dels Cignes sembla repintada, potser pel mateix Dietrich. Potser el més interessant és identificar que una de les cares sembla una peça reintegrada posteriorment. Una cara que es devia trencar i algun artista vitraller va canviar i va pintar molt bé. Possiblement la va pintar el mateix Lluís Dietrich. El taller J.M. Bonet treballa en la recreació i restauració de vitralls des de 1923. La tercera generació s'ha encarregat de la restauració dels vitralls cerdanyolencs que ara, segons indiquen, estan en bon estat de salut per molt de temps. És una tecnologia que és medieval i tenim vitralls que tenen 800 anys i estan en bon estat. Aquests són uns vitralls molt joves, però estan en molt bon estat ara i a més la instal·lació que té el museu és molt adequada perquè durin molts anys. Encara s'ha de rentar la cara de la dama del Gronxador, que seguirà el mateix tractament que les seves germanes, però que és la que es troba en millor estat de salut avui. Les dames de Cerdanyola han tornat a casa.